Segur que en algun moment o altre heu vist a persones que surten a caminar amb bastons. És una activitat que es diu marxa nòrdica i que cada vegada és més popular. De fet, la marxa nòrdica es va originar a Finlàndia com a entrenament d'estiu pels esquiadors, els esquiadors de fons, els esquiadors d'esquí nòrdic. Però avui a dia s'ha estès arreu del món per la seva simplicitat i pels grans beneficis que aporta per la salut. Penseu que és una activitat física que combina el moviment natural de caminar amb l'ús de dos bastons que estan, a més, especialment dissenyats per impulsar el cos. I d'aquesta manera impliquem tant a les cames com a tota la part superior. Quan fem marxa nòrdica, treballem més grups musculars, especialment els braços, les espatlles, l'esquena, els abdominals, i tot això ho fem amb un impacte, a més, que és bastant suau i que va bé per les articulacions, cosa que ho fa ideal per a persones de totes les edats i de qualsevol condició física. Per parlar de la marxa nòrdica i saber com practicar-la, hem convidat a dues persones, dues fisioterapeutes del Servei de Rehabilitació de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa. Elles són la Marta Morales i la Pilar Garcia. I jo soc en Marc Redorta i això és una nova edició dels Dijous de Mútua. En marxa! Marta Morales, Pilar Garcia, fisioterapeutes del Servei de Rehabilitació de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa, benvingudes i gràcies per acompanyar-nos. Si us sembla bé, avui el que farem serà dividir el programa en dues parts. Aquesta que estem fent aquí, que és una mica més teòrica, després en farem una de pràctica perquè ens expliqueu una mica més exactament que pugui jo aprendre a com es fa la marxa nòrdica. Comencem, però, per la teòrica. Ho he apuntat una mica al començament, però per què és tan beneficiosa la marxa nòrdica? Mira, la marxa nòrdica és una activitat física que és molt beneficiosa per la seva complexitat, perquè fem servir l'extremitat superior, i cosa que amb caminar normalment no la fem servir. Aleshores, el que fem és tractar de... O sigui, el que fem és una activació muscular completa de tot el cos. Activem molts paquets musculars, i sobretot és molt completa per la combinació tant de l'exercici aeròbic com de l'exercici muscular. Al fer l'impuls amb els bastons, com he dit abans, estem implicant gairebé el 90% de la musculatura del cos i aleshores els beneficis que obtenim són molt complets, com per exemple millorem la condició cardiovascular, millorem la postura, millorem la força muscular, millorem també altres capacitats com la resistència, l'equilibri, la coordinació, i tot això fent un mínim impacte articular, i que amb altres exercicis aeròbics no passa. Tenim un impacte major a nivell de les articulacions. És això un dels grans beneficis que té la marxa nòrdica. I no hem de perdre de vista també que al ser una activitat que practiquem a l'aire lliure, també pot tenir beneficis a nivell de salut mental, amb disminució de l'ansietat, de la depressió, millorar l'estat d'ànim. Per tant, el primer titular és clar, és un exercici que és fàcil de fer, relativament fàcil de fer, i que en canvi aporta moltíssims beneficis i de manera ja com molt integral de tot el cos. Efectivament. El que passa és que sempre s'ha dit que això d'anar a caminar era tan bo. L'Organització Mundial de la Salut et diu de caminar mínim 10.000 passes al dia. Tanta diferència hi ha en anar amb o sense bastons des del punt de vista de salut? Quan camines sense bastons el que fas principalment és treballar les cames. I en canvi amb els bastons també actives, com ha dit la Pilar, gairebé tot el cos. Llavors també impliques els braços, les espatlles, l'esquena i fins i tot els abdominals. Llavors això et fa que vagis més recte i que l'activitat sigui més exigent. Després parlarem això d'anar recte, perquè és una cosa que també us obsessiona molt i potser poc, massa poc en els pacients i molt als fisioterapeutes. D'entrada, això de fer marxa nòrdica cansa més o cansa menys que anar a caminar sense bastons? Et permet anar més ràpid, et permet anar més lluny? Doncs pot semblar contradictori, però quan anem a caminar amb bastons anem molt més ràpid i ens cansem menys. Anem més ràpid perquè amb la dragonera, que és una part del bastó que tenim, ens permet donar un impuls i anar guanyant velocitat. I ens cansem menys perquè, clar, si anem caminant només amb les cames, et fatigues les cames. I d'aquesta manera està tot més repartit i l'exercici es fa amb tot el cos. Comentaves el tema d'anar més rectes, ho deies tu, no? Sí. Clar. És important. És veritat, és a dir, per què és tan important no anar amb l'esquena arronsada i per què va tan bé el tema de la marxa nòrdica en aquest sentit? La marxa nòrdica, com que portem els bastons, com ja hem explicat, ens obliga a mantenir una postura dreta, perquè
al portar els bastons, les espatlles van una miqueta enrere i només aquest gesto ja fa que el tòrax expandeixi més endavant. Per tant, també millorem la capacitat ventilatòria i l'expandir el tòrax endavant també fem que la musculatura profunda s'activi a nivell interescapular, a nivell intervertebral, i això fa que l'esquena estigui més dreta. També aquest fet que diem de la postura fa que la mirada sigui horitzontal i que podem disfrutar de l'entorn mentre fem la marxa. I per què no és bona amb l'esquena arronsada? Perquè al final, que acostuma a passar quan les persones es fan grans, que es debilita la musculatura i que sol acostumar a passar que veiem persones japades, perquè van tancades endavant i això fa que la capacitat ventilatòria disminueixi també i pot donar problemes de salut, el fet que la capacitat ventilatòria disminueixi, i a part que la musculatura profunda, que és la que estabilitza a nivell del nostre cos, estigui bé, és molt beneficiós també. Clar, de fet, la columna aguanta tot el pes del cos, no? I suposo que fins i tot el fet d'anar massa arronsats o de no anar així més drets, suposo que també fins i tot a nivell d'esquena, de lumbars, tot això també... Pot implicar que a la llarga tinguis més problemes de dolor articular, perquè és com si et deixessis, no deixes que la musculatura profunda faci la seva funció, no? I aleshores pot implicar que a la llarga tinguis més dolor, l'artrosi sigui més incipient... Perfecte. Està clar que l'exercici físic és bo per a tothom, sense excepció, però quins col·lectius, quins perfils de persones són els que millor encaixa aquesta activitat? És bo per tothom, tenint en compte també que persones que tinguin una patologia greu, abans de començar la marxa nòrdica han de mirar-s'ho, per exemple, persones que tinguin risc cardiovascular o que tinguin una malaltia important. Però, a banda d'això, tothom és capaç de fer la marxa nòrdica si és capaç de desplaçar-se sense ajudes tècniques també, I tant ho podem fer... Una persona que va amb caminador, una persona que va amb caminador, aquestes persones no tenen aquesta indicació perquè, clar, ja porten una ajuda tècnica per caminar, aleshores posar un bastons amb aquestes persones no té sentit. No té sentit. Però en els altres casos, tant per persones grans per millorar la seva condició física com inclús per esportistes que volen complementar la seva activitat esportiva, pot ser factible. El que sí que hem de tenir en compte és que cada persona haurà de tenir una progressió diferent en aquesta activitat, en quant a intensitat, en quant a recorregut, i això ho adaptarem a aquella persona en concret. Sí que és veritat que hi ha un perfil de persones que pot estar més ben indicat, sobretot persones que tinguin, per exemple, dolor o persones que tinguin sobrepès, perquè això que hem explicat abans, que hi ha un baix impacte articular fa que puguin fer l'activitat més favorablement. Inclús també aquelles persones que tinguin fatiga, perquè és una activitat que, com ha explicat la Marta abans, cansa menys. Tot i que activem més grups musculars, al final, com que tot està més repartit, no tens la sensació de que t'estàs fatigant tant quan estàs practicant-la. I per tant, també per aquest col·lectiu de persones pot ser molt favorable. I entenc que també els bastons t'ajuden bastant amb el tema de l'equilibri, no? Persones que caminen bé, però que potser són grans, que potser no tenen agilitat. Efectivament, sobretot això també, persones grans o inclús que tinguin una patologia neurològica on estigui marmada la coordinació i l'equilibri o alguna d'aquestes capacitats, també pot ajudar-los a millorar. De fet, jo anava per aquí, perquè també pot ser, entenc, una bona teràpia de recuperació, diguem-ne, funcional, no? De les extremitats, de les articulacions, del caminar, no? Sí. En quins casos? Nosaltres, efectivament, és una bona teràpia de recuperació funcional i per això als hospitals, en molts, i en el nostre no és una excepció, fem servir la marxa nòrdica com a eina terapèutica. Aleshores, la fem servir per diferents grups de patologies. Nosaltres, per exemple, fem servir la marxa nòrdica en programes d'entrenament cardíac, la fem servir també per pacients que estan operats de cirurgia bariàtrica en el postoperatori com a activitat aeròbica. Cirurgia bariàtrica, recordem-ho, que és quan fan l'operació de reducció d'estómac, no? Per perdre de pes. Doncs en el postoperatori, clar, s'incentiva aquests pacients a que facin activitat física, però com que la seva capacitat està molt marmada, la marxa nòrdica ajuda a que es posin una mica més acondicionats a nivell físic.
I després també està indicada, com bé t'he dit abans, per pacients neurològics. Tenim grups d'esclerosi múltiple al servei que també fan marxa nòrdica. I, com bé he explicat també abans, per pacients que tenen la fatiga molt marcada. I això podria ser, i ho fem servir, per pacients oncològics, que en aquests processos la seva condició física també disminueix molt, estan molt fatigats, i aquest tipus d'activitat fa que a poc vagin augmentant la seva capacitat d'una manera millor que si fan altre tipus d'activitat i no se n'adonen tant. No sé fins i tot si algun tipus de recuperació després d'una lesió de traumatologia o així, no sé si també podria arribar a ser recomanable. Nosaltres, en principi, no hem implementat grups. Sí que vam estar fent un assaig amb persones que tenien problemes d'espatlla. D'espatlla. Vinga, jo m'identifico i m'hi trobareu. Sí, perquè, el que deia, com que fa millorar la postura, fa que també l'espatlla d'alguna manera treballi millor i actives músculs que normalment no actives normalment, el tríceps, per exemple. I en principi el resultat no va ser ni positiu ni negatiu. Segur que no resta, segur que no resta fer-ho. No resta perquè els beneficis ja fa que... Molt bé. Jo, si us sembla, el que podríem fer ara és posar un vídeo que hem enregistrat fa una estona de la part pràctica, perquè la Marta ens expliqui, la Marta té unes ganes de parlar que no se les acaba. Perdoneu. Llavors, no passa res. Ara ho compensem. Mirem el vídeo amb tot el que ens expliqueu les dues i després tornem aquí, tornem a parlar una mica de què feu exactament des del vostre grup de treball. Perfecte. Molt bé. Marta, Pilar, ja som a la part pràctica de la cosa. Què necessitem? Quin equipament és necessari per fer la marxa nòrdica? Doncs necessitem principalment uns bastons de marxa nòrdica, que no són igual que els de trekking, roba còmoda... Sí, o sigui, vaig fatal, no? Bueno, tu vas còmode? Perquè vaig a videopodcast, no vaig a marxa nòrdica avui. Però si teniu calçat, com? Especial o no? O només còmode? Hauríem de ser un calçat que sigui còmode i que t'agafi bé el peu. I que tingui una sola bona, no? Ja està. Sí, en aquest cas no estaria malament. Sí, podria ser pitjor. Bueno, deixem-ho així. I si anem per la muntanya, potser una sola que s'adhereixi bé al terreny, però ja està. Clar que no vaig fer. Llavors, què més necessitem? Els bastons, havien d'anar d'esport, no? D'esport. I uns bastons. Uns bastons i ganes de caminar. Però els bastons em dius que són diferents. Si no serveixen qualsevol bastó. No, han de ser específics de marxa nòrdica, que són aquests d'aquí. Què tenen? Mira, la dragonera, que és aquesta peça d'aquí. Dragonera, es diu això? Es diu dragonera. I com pots veure... Sí, mira, indica a quina mà l'has de posar. L'esquerra, no? I llavors jo això me l'he de posar... El primer espai interdigital. Espai interdigital. Això és molt complicat, espai interdigital. Molt bé, perfecte. Tenim la dragonera al seu lloc. Una de les dues. Una de les dues. Poso això a les dues mans, no? I tant. Aquí tens la dreta. Ha d'estrènyer molt això o m'ha d'arribar la sang als dits? No, t'ha d'arribar la sang als dits. Però sí que ha d'anar a subjectar. Vale. Ho tenim. Vinga. Molt bé. Vale. Ara enganxem la dragonera al bastó. Això no és tan fàcil, Aquí, si t'equivoques i et poses la dragonera esquerra a la dreta, després no enganxa. Mira, ara sí, no? Ha de fer un clec. Si no, comences a caminar i els perds. No, aquest no fa clec, però no tant. Clec. Ja està. Vale, ja els tenim. Ara, creus que aquesta és la teva alçada? Ni idea. Vale. Doncs per saber si el bastó està a l'alçada has de tenir el braç a 90 graus. O sigui que en aquest cas... Això mateix. Llavors, com aquests bastons són regulables, hi ha uns altres que són fixes, però en aquest cas hem portat els regulables. Home, ja que fèiem el podcast, fèiem el material bo. Però tampoc no sabíem quan mesuraves. Uns bastons fixes, aquí hi ha com una cinta mètrica que et posa l'alçada que seria la teva. La meva alçada, vale. Un 75 seria. No, però dels bastons. Del bastó no. Ara has de posar els dos iguals. No, això està clar. Ja m'ajudes tu, no? Sí. A veure... Més o menys, ara. Ara? Vale, doncs ho deixaríem així. Vale. I veig que hi ha unes coses a baix, no? Sí, això són els tacos, que els utilitzem sobretot per anar per asfalt. O sigui que en aquest terreny els hauríem de treure. Pot ser que hagi vist jo amb gent que anava amb la punxa només, una punxa sota? Sí, la punxa és el que hi ha sota del taco. I això és per anar per la muntanya. Això. Mira, i com estem en aquest terreny, els traurem. Mira, perfecte. Però si no hauríem d'anar així mirant endarrere, no? Sí. Vale.
O sigui, així, com si fos una sabata. Perquè després explicarem que la posició del bastó de marxa nòrdica, o sigui, aquest taco facilita la posició del bastó de marxa nòrdica. Vale. Ara hi ha una cosa que m'inquieta, que és que aquesta peça del final, una està mirant endavant i l'altra endarrere. Vale. Això passa perquè quan mirem l'alçada del bastó, a vegades el girem. Ah, val, però no és... Bueno. Llavors, Sí, no hauria passa d'estar res. mirant enrere. En teoria sí, Però correcte. no és No gaire importa. significatiu, això, perquè molts bastons aquesta peça en concret no la porten. Val, perfecte. Bueno, ja està, ja ho tenim, no? Ja ho tenim. I ara què? Doncs a caminar, no? Ara caminar? Doncs vinga. Com ho faries? No, doncs... Aquí. Ai, mare. Ja jo, no? En teoria. Mare meva, tindrem feina, Sí. Si malament ho he fet. Sí, no està mal, no està Vale. mal. Vale. El primer que has de fer és coordinar l'extremitat superior amb la inferior. Vol dir, quan passes el braç dret davant, ha d'anar la cama esquerra. I els bastons no es porten rectes, sinó cap enrere. Dislèxics en feu o no? Eh, De persones amb dislèxia. ens costa, però sí. O sigui, ara no ho sé. Com ho has de dir, això? He de coordinar El braç el braç dret? amb la cama esquerra. T'ajudaré I ara, una mica, al revés. jo, va. Vale. Vinga, Pilar. Així. Vale. I ara com si no anessis a la lluna. Vale. Vale? Pots començar arrossegant els bastons amb... És una llarga. Mira, no. Encara, Una cosa que et facilitarà aquesta feina és saber que quan tu portes els bastons aquí davant no estàs fent marxa nòrdica. Els bastons, per poder-te impulsar, els has de portar aquí darrere. Val. Perquè jo m'impulso amb el braç, ¿vale? I si el porto aquí és difícil que em pugui impulsar. Sí? Aleshores, posició marxa nòrdica Així. és així. Sí? És una sensació una mica que els vas com arrossegant, no? Bueno, d'entrada pot semblar-ho, però després ja veuràs que això et facilita l'impuls. Vale? Sí? Sí? Has de fer força amb els braços, si no, no. D'acord. I recorda't que has d'anar mirant cap amunt. Exacte. No pots anar mirant al terra. Te'n recordes, no?, de que l'esquena ha d'anar recta i activar la musculatura. Si no tantes instruccions de tan poc temps, saps? Que coordinar una cosa amb l'altra. Doncs pensa que amb els pacients acaben aprenent, O sigui que jo crec que tu tens capacitat. Bueno, això s'hauria de veure, Vale, Vaig millor una mica ara que... ara vas una miqueta millor. El més important és la coordinació i la teva postura. Vale. I a poc, quan ja et saps tots els tips de la marxa nòrdica, doncs et vas relaxant i al final surt sol. Si ho vols fer tot de cop, No et sortirà. t'atabales i sembles... Moltes vegades els diem als pacients o les persones amb què instruïm que primer intentin caminar naturalment i després vagin afegint cada cop les instruccions que nosaltres els hi anem donant. Jo la sensació ara que tinc és que he començat ja fent com molta força, no? O sigui, com intentant impulsar I potser no cal. Només tocar el contacte a terra, no? Sí. I a la llarga afegirem una miqueta més de força que ens farà impulsar-nos millor. Després, un altre aspecte important també és que en el cos tenim dues cintures, la cintura escapular i la cintura pèlvica. Sí. I aleshores aquestes cintures giren, vale? Giren. La multa de veritat. Aleshores, clar, si jo... Això de la cintura... Clar. Sí, jo tinc una cintura aquí també. Tu també tens una cintura aquí dalt. Vale, aleshores, què passa? Si jo intento caminar i no giro, si vaig com un pal, veus que els moviments dels braços és més curt? Sí. Clar, si jo giro la meva cintura, a veure, ho faig al revés, la meva cintura escapular i la meva cintura pèlvica, veus que el moviment dels braços s'allarga més endavant? I és aleshores quan em puc impulsar millor. Vale? Has de fer Ara ho he de provar, no? Saps què els hi diem als pacients? Que facin com si fossin models. A veure com ho fas, això. No, però coordinant el moviment de les extremitats. És que el de coordinar el moviment de les extremitats... Vale, doncs, mira. Clar, però... Marc, primer, intenta caminar naturalment, com tu caminaries, com si no tinguessis bastons. Això passa la factura a la llarga, saps? Normalment, quan comencem, deixem la mà oberta i camina. Com si no portessis bastons. Tu camina com caminaries una miqueta les cintures. Ara això m'agrada més. Vale. Ves movent les cintures. Ara això m'agrada més. Això. Imagina't que estàs a una passarel·la. I a poc intenta anar clavant una miqueta més al bast. Exacte. Intentarem començar a clavar ja una mica. Exacte. Però ara ja portes més el teu pas. La Marta ho explica millor. Ai, serà possible. Però la Marta ho explica millor. Avui t'estàs... Molt bé. Perfecte. Doncs així, quan va passant això. No, la cosa... Molt bé. La veritat és que començant arrossegant els pals,
va molt millor. S'entén bastant millor. Perquè si no estàs massa pendent Sí. de si el peu va aquí, si no... De fet, és el primer tip que els diem als pacients, que tractin de relaxar-se i que caminin. Molt bé, i després quan comenceu amb tot això, quines són les distàncies que més o menys acostumeu a fer? Ja sé que suposo depèn del grup, però un grup normal de professionals, de persones que simplement volen començar amb tot això per fer un manteniment físic, diríem, quin seria una distància prudencial? No hi ha ni distància ni durada determinada, sí que 30 minuts, 60 seria lo recomanable, però al final nosaltres fem les classes d'una hora. Si en aquell dia hem fet 1 quilòmetre, doncs molt bé. El que ens passa que quan ja portem uns quants dies, que ja saben la tècnica i estan més animats, diuen, ostres, perquè normalment porten rellotge, diuen, avui hem fet 4.000 passes i l'altre dia vam fer 3.000, o sigui que cada dia anem fent una miqueta més. Però mai tenim com un objectiu, és sobre la marxa. Però normalment fem uns 3 quilòmetres. Es va progressant en temps i en intensitat a mesura que, com qualsevol esport, no començaries a córrer una marató en 40 quilòmetres, doncs el mateix, no? A poc, mínim 20 minuts per donar-te temps a aprendre la tècnica una mica i després a partir d'aquí aniríem implementant. I cada cop que ho fas millor, pots anar avançant més i fent més quilòmetres també. Molt bé. Tema hidratació, entenc que ho guardeu pel final, perquè és una activitat que no és molt llarga, ho podem guardar, tampoc podem portar, tenir les mans ocupades, és millor guardar-ho pel final, no? Si has de portar alguna cosa, una motxilla petita, però que tampoc t'impedeixi molt fer el moviment. Quan anem amb els pacients, de fet, nosaltres portem una motxilla on portem també un DEA, portem hidratació, portem un suquet per si algú té un baixón de sucre, tot aquest material, però a ells els diem que no portin res, perquè si no moltes vegades es veuen condicionats, el que et deia del moviment de les cintures i tot això, si portes alguna cosa a sobre, es veu condicionat, i és millor que vagin més lliures. Perfecte. Molt bé, ens hem deixat alguna cosa important, alguna cosa més que haguem de comentar de la part tècnica, diríem? Bueno, hi ha una part que és molt important, sobretot per la marxa nòrdica que fem en els pacients oncològics de... Sí, entre els pacients oncològics que tenim, molts són senyores o senyors operats de càncer de mama i una de les complicacions és el limfedema, l'edema de l'extremitat. A la marxa nòrdica, una cosa que no us hem ensenyat però que també es fa, quan nosaltres caminem, mireu-me les mans un moment. Què passa amb les mans? Que les obres. Cada cop que m'impulso, obro la mà. Deixo anar el bastó, obro la mà i després la torno a recollir i la torno a tancar. Sí? Suposo que això per a circulació... Doncs clar, aquest moviment d'obertura i tancament fa que hi hagi una millor circulació a nivell tant sanguini com limfàtic i això fa que l'edema pugui evitar-se o disminuir-se. Perfecte. Un altre dels beneficis que abans no havíem comentat i que sí que val la pena. Molt bé, seré capaç de treure amb això? A veure, ho vols intentar o t'ajudem? Apretes aquí. Ja saps, Marc. No he fet tant. Ha costat. Ho has fet molt bé. Ho has fet molt bé, molt bé. Marta, Pilar, moltíssimes gràcies per aquesta masterclass de marxa nòrdica. Gràcies a tu, ho has fet molt bé, Sí? Sí, estàs aprovat. Molt bé, gràcies. Vinga. Home, doncs Déu-n'hi-do, el vídeo. Crec que ha quedat perfectament clar com s'ha de fer això de la marxa nòrdica. Gràcies, Marta, per les explicacions. Però jo penso també, a veure, caminar sol, com molt, també és una mica avorrit. Llavors, jo entenc que és millor això. Primer, que és evident que tu pots anar a qualsevol botiga d'esports, comprar-te els bastons i sortir. Però també entenc que és una cosa que s'ha de fer amb les explicacions o al costat d'algú, explicacions com les que hem escoltat o al costat d'algú com vosaltres, alguna tècnica que ens expliqui una mica com fer-ho bé, i després fer-ho, a més, a poder ser en grup, en parella, no? Sí. Bueno, doncs, sí, com qualsevol altra activitat física, la pots practicar individualment i no hi ha cap mena de problema. Primer, sí que és veritat que has de tenir una mica d'instrucció sobre la tècnica per no fer-te mal, per evitar lesions i per no crear mals hàbits. El ridícul com he fet jo aquí, està clar. Però també l'avantatge d'anar en grup és perquè es creen vincles entre les persones, disfrutes més de l'entorn, perquè al final xerres amb un, xerres amb l'altre. És una manera també de que sigui més engrescador, de que et motivis, de que potser amb el grup fas més distància que no faries si fessis tu sol, no?
I per això la marxa nòrdica té aquesta característica de que grupalment sembla que no, però és més divertida, és més engrescadora. Molt bé. Explica'ns, Marta, una mica què feu a Mutu Terrassa. Vosaltres sou un grup de treball, exactament, i què esteu fent i per qui ho feu? Doncs tot va començar fa uns anys quan vam començar a veure que la marxa nòrdica s'utilitzava com a eina terapèutica. Llavors uns quants fisioterapeutes del servei es van començar a formar i ens vam començar a engrescar una mica també els altres. Llavors, el que fem nosaltres és marxa nòrdica per pacients, com ha dit la Pilar, de cardio, d'obesitat, oncològics i neurològics. Però els treballadors de Mutu ens van començar a veure que anàvem al Parc de Vallparadís amb els nostres bastons i van dir perquè no podem fer nosaltres també. Una mica d'enveja i de gel, trec tu aquí. Llavors, des del pla d'humanització es va crear com una comissió que és cuidem els que cuiden. I llavors ens van proposar a la Pilar i a mi i a uns quants fisioterapeutes formats fer marxa nòrdica per treballadors de Mutu. I llavors sortim una horeta pel Parc de Vallparadís i fem grups de marxa nòrdica. I entre una cosa i l'altra, quants grups entre professionals de l'hospital i també pacients, quants grups més o menys gestioneu? Ho sabeu, de memòria? De memòria no sé per què. Estem parlant de 10, 15, 20, 100? No, encara no, perquè és una cosa una mica recent. Amb els treballadors potser jo n'hauré fet uns 7 grups i sí, jo uns 3. 3 o així. I amb els pacients sí que fa més temps que... Sí, amb els pacients, clar, però com que no només ens dediquem a fer marxa nòrdica, però bueno, potser durant la setmana fem 2 dies a la setmana amb diferents grups de pacients, i podrien ser 3 o 4. Molt bé. I els grups de quanta gent acostumen a ser? Depèn una mica. Normalment solem fer de 7, 8 o fins a 10. Molt bé. Llavors, jo aquí sí que vull apuntar que si veieu un grup de persones amb samarretes de l'hospital, de Mutu Terrassa, fent marxa nòrdica, no és una activitat oberta a tothom, i aquí ho voldríem d'això. Se'n fan d'activitats obertes a tothom, no? És a dir, no les organitza l'hospital, però si algú volgués fer marxa nòrdica i socialitzar i posar-se en forma i tot plegat, on ho podria fer? Sabeu? Aquesta informació la teniu? Des de, com sempre se'ns apropa algú i ens pregunta, doncs ja ens hem informat una miqueta també per explicar. Per tenir resposta. Llavors, a l'Ajuntament hi ha un programa que es diu En Marxa, que et lloguen els bastons i hi ha un professional que t'explica la tècnica de la marxa nòrdica i aquest grup sí que és una mica molt més ampli. També es fa en el cap de Can Tries, també fan sortides, i llavors hi ha altres centres com el Centre Excursionista o altres entitats que també practiquen marxa nòrdica, que de fet ens els trobem pel parc. I en alguns centres cívics també. I els casals cívics també. Hi ha bastantes possibilitats, bastantes opcions per fer la marxa nòrdica d'una manera coordinada, organitzada i amb professionals al voltant. Tornem una mica a la vostra tasca que feu tant amb pacients com amb professionals. Quina distància acostumeu a recórrer? M'heu dit que els grups eren això de podien ser entre 6, 8, 10 persones. La distància, tenim com 3 circuits que... Si sempre feu una mica el mateix circuit, més o menys? Més o menys. Intentem no sortir-nos molt, però a vegades sí, jo què sé, si hi ha uns ànecs al llac de Vallparadís i ens ve de gust anar a veure'ls, doncs anem. Però normalment hi ha 3 circuits. El primer seria el més lleuger, que és com per explicar més la tècnica, que és d'1 quilòmetre més o menys. Després hi ha un intermig, i el tercer, que són de 3 quilòmetres, ja introduïm una miqueta les pujades i les baixades. Vale, perfecte. I entenc que ja els hi proveieu una mica tot el que necessiten, no? Els bastons no cal que els portin de casa, Els bastons no cal que es portin, els deixem nosaltres, però si després volen continuar sí que els hem de comprar. Això és el que ha passat. Sí. Deu d'haver-hi més d'una i dues i 5 persones que fan l'activitat amb vosaltres, però que després van a comprar els bastons i la continuen fent, no? Sí, gairebé tots els grups que hem fet continuen. O sols o amb el mateix grup que hem creat, continuen fent marxa nòrdica. Perfecte. Molt bé. No sé si ens deixem alguna cosa que considereu que sigui molt important. Sobretot que si fas marxa nòrdica gaudeixis de l'activitat. Doncs segur que sí. Bàsicament. Doncs crec que avui hem tornat a fer un dijous de mútua increïblement saludable. I ha estat gràcies a la Marta Morales i a la Pilar Garcia, que són fisioterapeutes del Servei de Rehabilitació de l'Hospital Universitari Mutu Terrassa. Enhorabona per la feina que feu, per cuidar els que ens cuiden, i gràcies també a tothom a acompanyar-nos, a acompanyar tota la gent que s'està aficionant a aquesta activitat. I moltes gràcies també, ara m'escanyo jo en l'últim moment, però no passa res, moltes gràcies a totes les persones que ens heu seguit a través de les xarxes socials de Mutu Terrassa i de l'espai Salut del diari digital Mont Terrassa. Nosaltres ens tornarem a veure el proper dijous de Mútua. Molta salut a tots i a totes.